17. Bé, bueno, a veure, sempre, les vegades que guanyo les acostumo a guanyar molt. Llavors, bueno, he participat amb la diferència amb el segon, que és amic meu també, que és el Ramon. He menjat el mateix número de calçots més o menys, però jo l'he tret 600 grams. Això vol dir que jo mossego més calçot cada vegada que mossego. Però bueno, bé, i els altres, pues, no em paro a pensar si hi ha altres. Algun dia perdré, això és llei de vida, ho tinc molt clar. Una posició va entregar-ho.